el nom de la cuidadora, es digui Maria, Mercè, es digui com vulgui, no? I li dirà que el van a cuidar molt bé. I llavors a tants i tants nens que no se'ls hi fa això, què és el que els hi passa? Perquè la majoria de criatures a les guarderies això no és... Sí, doncs fixa't, és senzill. Això potser és només falta de coneixement i de saber què passa per dintre d'un nadó. Com deia aquella senyora abans, que es pensen que són coses, no? És a dir, pot passar, i amb això no es pensin que és una mena de cosa automàtica, que la mare s'anirà i el nadó no plorarà. El nadó pot plorar, però el que vull dir és que si hi ha tota aquesta preparació, no hi hauran trastorns en l'esdevenidor de l'infant. I si no se li fa això, com tu m'estaves dient ara, si no se li donen aquestes explicacions, passa que el nadó viu una verdadera experiència d'abandó, que cada dia, si es repeteix, pot tenir unes serioses conseqüències. Perquè el que necessita el nadó és un punt de referència ferm per encarar-se als seus nous entorns humans. I, a veure, el canvi de seguretat que representa el port, diríem, que és la casa per la guarderia, i el canvi de la base d'aquesta seguretat, que és la mare per la cuidadora, fa créixer en l'infant una gran desconfiança. Doncs absolutament desaconsellat que el porti. Llavors, o sigui, potser m'ho plantejo o abans, o sigui, o s'ho ha de plantejar abans dels 5 mesos, 4 mesos. El que estem explicant. I amb tota aquesta preparació que li estic dient. No es pensi que, a veure, que tot això, és que aquest nano, diríem, no es traumatitzarà si en lloc de portar-lo, doncs, als 8, el porta als 4. No, portat als 4 amb tota aquesta preparació. Ja l'entenc. O la mare que es faci càrrec més temps, no? Exactament, no, també la mare es pot fer càrrec fins que tingui un any i pico, i llavors portar-lo, si un cas, després d'un any, als matins, unes hores, 2, 3 hores, i prou, no? Però sempre amb la preparació. Molt bé, doncs li agraïm molt que ens hagi trucat, senyora, que vagi molt bé. El Papiol, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Doncs molt bé, escoltant el programa. Mira, jo tenia una curiositat, vull dir, jo no, evidentment no soc cap dona, soc un home. Però pot ser pare, no? Pot ser pare. Això mateix, sí, encara no ho soc, Bueno, però tot això m'interessa una mica. A veure, jo estic casat, a més amb una noia sueca, i llavors em comenta que allà a Suècia, al seu país, ara estem vivint aquí, a Barcelona, que al seu país, doncs, la dona té 9 mesos després del part que pot deixar la feina. I llavors el pare també pot tindre 9 mesos més. Jo volia preguntar si d'alguna manera el pare, quan la mare deixa d'estar amb el nadó, pot substituir-la. Perfectament. El que passa és que el pare, jo penso que durant aquests 9 mesos ja l'haurà substituïda moltes vegades, no? És a dir... D'una forma permanent, potser vol dir aquest senyor. Sí, perquè és que el nadó està acostumadíssim a veure el seu pare i la seva mare. I si el pare, doncs, jo què sé, banya la criatura, li dona biberons, el canvia, li dona de menjar, no passa absolutament res, perquè al contrari, la criatura diríem que en fa un binomi, del pare-mare en fa una sola cosa. I per ell, en aquest moment, si ha estat acostumat a aquests cuidados del pare i de la mare, és igual que s'ho senti l'un o l'altre, estarà sempre tranquil i segur, no hi ha cap problema. Una cosa és que la mare s'ocupés 9 mesos i la criatura no veiés el pare i després de cop, pum, el pare agafés la substitució, no? Però no és així. Com que vostè ja farà de pare des del primer dia, que sí? Suposo que sí. Doncs ja està. Molt bé, doncs que li vagi força bé. Passem a Sants, Barcelona, bon dia. Hola, bon dia. Digui, senyora. Mira, jo tinc 2 nenes i una em farà 3 anys aviat. La vaig començar a portar a l'escola l'any passat, després de Setmana Santa. Li va costar una mica, però s'hi va adaptar. Però aquest any, jo per mi que no s'hi troba massa bé, perquè em sembla que són masses nanos a la classe. És a dir, ha baixat molt les classes dels més grandets i han pujat, o sigui, hi ha molts nens a les classes dels petits. O sigui, ella farà 3 anys al febrer i està en una classe on hi ha 25 nanos i hi ha 2 cuidadores. No és excessiu, això? Sí, és excessiu. Sí, però no penso que li puguem donar des d'aquí una altra resposta. Realment és excessiu. Hauria d'haver-hi en aquestes edats una cuidadora per cada 5-6 criatures, més o menys, no més, no? Sí. I, és clar, realment el nen necessita estar amb nens de la seva edat, no? És una mica el que volíem també dir, de que diríem un nen de 2 anys és molt diferent d'un nen de 3, com és diferent un nen d'1 any. Aquests nens, en aquest moment, cada 3 mesos hi ha un canvi extraordinari, no?
i realment, per exemple, haurien d'haver-hi cuidadores de nens de fins a 1 any, de 1 a 2 i de 2 a 3. Això seria molt bo, perquè la psicologia d'aquests nens canvia moltíssim i, esclar, realment és excessiu. Pot ser que la seva criatura es trobi una mica perduda allà dintre. Que acusi una mica això. Sí, és que jo veig que, esclar, evidentment hi ha els del mateix any, no? Tots de l'any del 88, però que hi ha molta diferència dels que van néixer a primers d'any amb els que ja van néixer l'últim. Moltíssima. Miri, un any de diferència per a una criatura és com 15 anys per un adult, per nosaltres. Clar. Molt. Passem a l'Hospitalet, Barcelona. Bon dia. Hola, bon dia. Digui. Mira, jo tinc una nena que té 3 mesos i farà 2 setmanes que l'estic portant a una guarderia 4 hores per la tarda. Sí. De fet, la nena doncs, està força bé. Tinc una cangur que pago només per ella el que són les 4 hores. Ara, a partir del mes de desembre o gener, la tindré que dur de matí i tarda. Llavors jo voldria preguntar-li si la meva filla tindrà també aquest trauma que vostè diu que es tenen a partir dels 6 mesos. A veure, aquesta cuidadora la continuarà veient? Sí. El que passa que la continuarà veient només per la tarda. Pel dematí suposo que veurà a les noies que també les veu ara, però que no estan per ella. Mira, si la veu la tarda, bé, el que passa és que llavors el que has de fer és fer-li tot això que t'hem dit, que ves-la preparant, i tota aquesta seqüència d'estar tu, d'anar allà, de cuidar-la als matins, l'has de fer per donar-li, per fer-li d'alguna manera, fer-li de pont, no? És la mare la que fa de pont entre la criatura i la guarderia. I si tu hi vas uns quants dies al matí i li expliques a la teva filla, li expliques tot, no li passarà res, i li expliques que a la tarda tornarà a veure aquella, però sí que l'has de preparar molt ben preparada i dir-li moltes vegades les coses, cada dia, i anar-la preparant tal com hem dit, anar fent tota aquesta seqüència que no és tan difícil de fer, i a més tindrà la sort que per la tarda veurà a la nova. Ara, al dematí, prepara-la. D'acord. Val, gràcies. Adéu. Catalunya Ràdio. Què li agrada París? Ulala! Doncs escolti, els establiments d'alimentació de Baricentro sortegen aquests dies 20 viatges a París per 2 persones. Un viatge meravellós del 31 d'octubre al 4 de novembre que pot guanyar només pel fet de comprar a qualsevol establiment d'alimentació de Baricentro. Cada dia fins al 20 d'octubre, sorteig de viatges a París per 2 persones. Compri la millor qualitat als establiments d'alimentació de Baricentro i de postres París. Baricentro, 10 anys al seu servei. Autopista de Sabadell, sortida 2. Sputnik, el programa del Canal 33 que cada setmana et porta un concert. Dijous a les 8 del vespre i també per TV3 dissabte al matí. 1, 2, 3, 4! Aquest dijous, Lou Reed John Cale, Songs from Trela, homenatge musical escrit a la memòria d'Andy Warhol. Veniu fins al 24 d'octubre a les grans ofertes del 15è aniversari Balbi. Cervesa Estrella, abans 42 pessetes, ara només 25. Bistec Primera de Vedella, abans 1.350 pessetes al quilo, ara només 980. I participeu també a l'extraordinària tòmbola. Ja ho sabeu, estem d'aniversari a... Del 17 al 21 d'octubre, Olot celebra la Fira de Sant Lluc, una fira industrial, comercial, agrícola i ramadera, on s'hi troben representats els més diversos sectors. Els més de 20.000 metres quadrats d'exposició i els 60.000 visitants fan que Sant Lluc sigui una de les mostres firals més importants. Olot, Fira de Sant Lluc, del 17 al 21 d'octubre. La solució. Un programa de Catalunya Ràdio dirigit per Adelina Castillejo. A veure si molt ràpidament, amb l'ajuda de la psicòloga Emília Ros, podem explicar, ja passant aquesta primera fase, passant una mica a l'edat crítica, no? Els 6, 7, 8 mesos. Sí, llavors, aquell moment que... suposant que la mare necessita deixar la criatura a la guarderia... El que repetim és que realment no és aconsellable, no?, que es faci, o si es fa, que es faci d'aquesta manera que hem explicat, però no és gens aconsellable. Per poc que puguin, no ho facin, no? Perquè saps què passa? Que molts pares creuen, erròniament, no?, que el nano ja sembla independent, que ja no se'n va, que ja comença a anar-se'n amb altres persones, i cabalment, precisament,
això no vol dir que la criatura doncs, estigui molt socialitzada. El que vol dir és que té un bon vincle amb la mare i això li permet anar-se'n. Però perquè és precisament i cabalment la presència de la mare la que facilita aquesta exploració de l'espai i de totes les coses. I si no tenim això en compte, vull dir de la mare, o com deia abans aquella senyora d'aquesta àvia que està cuidant una criatura des que té 4 mesos, però si no tenim en compte això pot equivocar molt els pares, no? I pensar-se que l'infant està ja molt desenganxat i que no passa res de separar-lo, quan és precisament que perquè està enganxat pot anar fent les seves petites exploracions, no? I si parlem ja del nen de 2 anys, com per exemple molta gent diu, bé, doncs ara ja té 2 anyets, ja en sap, no? Bueno, doncs mira, si aquest nano té un bon nivell d'independència, és a dir, que explora les coses tranquil·lament, perquè sap que de seguida pot tornar allò que diuen després els nens quan són grans, casa, no? Saps? Quan juguen a parar, el joc aquell. I fixem-nos que totes les coses tenen un perquè, no? Quan els nanos juguen a això i diuen, no, aquí no es pot entrar, casa, és com la protecció, no? Doncs també el nano de 2 anys, doncs si té aquesta, diríem, casa, aquesta protecció, tot i no sent al moment superòptim, però sempre que l'adaptació es faci, continuo insistint, sempre en presència de la mare, no causa els problemes i els traumes que pot causar quan la criatura té mig any. O sigui, no és que el nen hagi d'aprendre a ser autònom. Home, sí, però el que passa és que són molts pares els que volen ser autònoms dels fills, no? Sí, esclar. I perquè durant el primer any és un enganxe, és un esclavatge important. Però el que no s'ha de fer és prendre, per les ganes que puguin tenir els pares de llibertat, prendre de vegades conductes inadequades i que poden ser brutals. Per exemple, una cosa que es fa i que jo els diria als pares que anessin amb molt de compte és, per exemple, llogar un cangur als vespres. Matitzem. Si és un cangur que habitualment està al càrrec de la criatura, que coneix bé la criatura, i la criatura coneix bé el cangur, no passa res, perfecte. Però els pares han de pensar amb aquesta forta vinculació que l'infant té amb ells, amb la por que té als estranys i amb la poca tolerància que la criatura té a les separacions. I si pensem tot això, no lloguin mai un cangur que el seu fill no conegui bé. Perquè si el nen es desperta al vespre, i moltes vegades es desperta perquè d'alguna manera s'ensuma les coses, i els pares marxen, llavors passa un drama terrible. Per exemple, apareix, la criatura plora, i què passa? Que apareix allà un estrany. Jo només els hi voldria dir a les persones que ens estan escoltant què sentirien ells si, mira, amb els anys que tinguin, és igual, una nit estan somiant i de cop es desperten espantats, se senten al llit i apareix allà que ve un estrany o una estranya. A veure, què sentirien vostès? Diguin-m'ho. S'espantarien o cridarien o es quedarien, no ho sé, muts de por, no? Llavors, què pensen que ha de sentir un petit? I llavors què passa? Que s'espanten per alguna cosa més, les criatures, vull dir. Home, és que si això passa, s'instal·la dintre de la criatura, diríem, com una inseguretat permanent, perquè el nen el que passa és que aprèn a no confiar en els seus pares. Llavors està clar que no coneixem, en general, no es coneix com viu el món dels adults des del punt de vista dels nens. Es pot fer algun tipus de prevenció de tot això? Mira, jo diria que avui i amb aquests programes intentem fer-la, però esclar, ens escolten unes persones, però n'hi ha mils que no, perquè el país és gran, no? Encara que diguin que només som 6 milions, però Déu-n'hi-do, no? Ara bé, una de les coses que s'hauria de fer, i és clar, això no està dintre de nosaltres, és donar una formació completa en psicologia de l'infant, precisament, de l'infant molt petit, a totes les persones que treballen en guarderies, perquè ja es dona una bona formació, però no tant des del lloc de l'infant, perquè sapiguessin aquestes coses, perquè és el que dèiem abans. Un nen d'1 any és absolutament diferent d'un nen de 2 i un nen de 2 absolutament diferent d'un nen de 3. I després hi ha una cosa molt bonica que jo tenia moltes ganes de dir a les persones que ens estan escoltant, i és que seria una cosa preciosa la creació aquí a Catalunya d'una cosa que es va crear a França fa 11 anys i que es diu les Cases Verdes, la Casa Verda, que no és ni una guarderia, ni un centre de diagnòstic, ni un lloc d'esbarjo,
sinó que allà hi van els nadons i els seus pares i allà se'ls prepara als pares i als nadons per col·locar-los o perquè quan vagin a la guarderia. És a dir, allà es parla, hi ha una sèrie de professionals, sempre hi ha també un home. El que volia dir abans és una cosa important, que a les guarderies hi haurien d'haver-hi cuidadors també. Senyors. Això és una cosa molt important que penso que s'hauria de començar a fer. I llavors aquests professionals de la Casa Verda que en diuen estan disponibles per escoltar les angúnies de les mares i per explicar als nadons el que passarà, que aniran a la guarderia, etc. per ajudar a les mares i pares a explicar als seus fills aquestes coses. No? O sigui, la idea de la creació d'aquests centres és això que explicava aquí la psicòloga, no? És a dir, però per comptes que cadascú faci... Exactament, si cadascú fa, millor, però això està molt bé, no? Perquè poder preparar... És que és molt bonic, perquè és un lloc pont entre la casa i la guarderia, on la criatura, sempre amb els pares, és a dir, allà a la criatura no se la deixa mai, es deposita la criatura i un se'n va, no. Diríem que la preparació es fa amb els pares, parlant amb els pares, i llavors diguin-li a la criatura totes les coses que ella, doncs, li hauran de passar quan vagi, doncs, en aquests llocs. És una cosa molt bonica que jo penso que la podríem tirar endavant en aquest país. El problema serà l'econòmic, no?, com sempre, perquè això qui ho paga? Mira, jo penso que no és tant problema econòmic, perquè la finançació d'una casa verda és mínima, perquè hi ha molts de nens i molts d'adults que hi van, no? I bé, jo estava rumiant i deia no podria ser costejada per grans botigues o bancs com a cosa publicitària. A mi m'agradaria molt que en aquests moments ens escoltessin senyors d'aquests que tenen en les seves mans el dir inverteixin tants milions en una cosa d'aquestes, perquè, a veure, invertir i fer propaganda de que part del seu capital o dels seus beneficis l'estan invertint en la joventut i en els pares joves que tenen fills, jo penso que els hi faria una publicitat estupenda, no? I, a més, qui és el primer valor d'una societat? Són els infants. Comencem a ser humans dintre la nostra mare, a l'edat de la Casa Verda, a la llar d'infants, al parvulari, no sé. Hi ha préstecs, diuen, per habitatge. No sé per què els publicistes de totes aquestes entitats i caixes i bancs i de tot no pensen en fer préstecs per l'educació primera dels nens, és a dir, per posar una casa verda preciosa. Una o més d'una, perquè amb una no n'hi hauria prou amb la quantitat de criatures que hi ha. Es pot començar per una i se'n podrien posar moltes. La xarxa. Tu t'imagines a Barcelona funcionant a cada barri una casa verda? Seria una cosa extraordinària. I quants dels nostres nens no tindrien després traumes ni a l'escola ni d'adults? Però també a Tarragona, i a Girona, i a Lleida. Sí, és veritat. El que passa és que... Sí, a tot arreu. A tot arreu. A tot arreu on sigui necessari. I com que hi ha nens a tot arreu... Exacte, no s'acaben. Molt bé, doncs avui hem intentat donar la solució. Com a mínim us hem donat molts punts de vista. Bé, en realitat, el punt de vista de la criatura, perquè sapigueu què és el que passa quan se'l porta a la guarderia i com ajudar-lo que això no sigui una cosa traumàtica i difícil, sinó una part més del coneixement, de l'aprenentatge que farà al llarg de la seva vida. Emília Ros, gràcies per la teva companyia i per les explicacions. Fins la setmana que ve. Bon dia. Avui hem parlat de criatures i hem acabat parlant de diners amb la psicòloga Emília Ros, però justament els diners seran demà els protagonistes. Diners molt útils, Sí, diners útils. Demà també parlarem dels diners, de com invertir-los, amb l'economista Benet Oriol. Us hi esperem, doncs, també després de les notícies de la 1 a la sintonia de Catalunya Ràdio. Gràcies per la vostra companyia i que acabeu de passar una bona jornada. Fins demà.